Hola. Bona nit, benvingut. Bona nit. Què tal? Bé. Què tal? Molt bé. Comunicació. Moltes gràcies. Una nova experiència. És el primer debat. Aquesta hora ja la cara de cansament, no? Benvinguts. El primer dels debats que Televisió Espanyola està preparant per les eleccions municipals i autonòmiques del 27 de maig. Els candidats a la representació a l'alcaldia de Barcelona estan aquí amb nosaltres. Bueno. Fins ara. No, que ja ara no podem. No, ens hem de barallar, ens presenta, no gaire. Bueno. Fins ara. Jo que són molts. Venim a menjar la moral i els canapés. Hòstia, per què has portat més gent que jo? Escolta, no t'ho creuràs que he tingut que demanar un altre cop perquè han arribat congelat tot. No m'han deixat res a mi. Ja sé que aneu amb ganes. Bueno. Estaven molt. Ens envia un missatge en un minut i responguin tots a la mateixa pregunta. El mateix missatge del final del programa. Doncs què s'hi juga? S'hi juga a seguir avançant o no en un model de ciutat, que és un model que hem anat construint entre tots de transformació de la ciutat, que ha transformat el que és l'urbanisme a la pell de la ciutat, per tant un model urbà, amb una economia diversificada, i la ciutat ha de seguir desenvolupant-se. Què tal? Nosaltres hem anat a defensar que la cohesió social és la característica bàsica del nostre projecte i que els socialistes, com han fet a tot arreu al llarg de les últimes dècades i a Europa bàsicament, som els que liderem les polítiques de la cohesió social. M'he sentit absolutament còmode, és cert, com que sóc bastant nou, doncs aquest és el meu primer debat i en aquest sentit m'he sentit còmode i espero anar millorant. Gràcies. Sí? No depèn Que de no... coses, no n'hi ha.